Hola a tots, soc Adrià Duc i vaig a contestar les preguntes del Júnior Negre. Soc el Miquel Jordan i com se veu que ja ets un gran tirador, com se demostra amb els 12 triples que vas ficar en un partit, em podries donar algun consell per a tirar d'una forma millor? Bueno, al final jo crec que l'única manera de millorar el tir, com moltes coses tant al bàsquet i a la vida, és repetir, repetir, entrenar i tornar a repetir. Em dic Marc Balcells i et vull preguntar si tens alguna cançó que escoltis o algun ritual prepartit, i si és que sí, quin? Pues sí, tinc algun ritual. Abans, de més petit, en tenia moltíssims. Soc molt maniàtic i a poc me'ls he anat traient, però bueno, ara segueixo... Sempre em vesteixo amb el mateix ordre, sempre començant pel mateix mitjó, després l'altre, la mateixa bamba, després l'altre. I bueno, tinc un ritual a l'hora de tirar en l'escalfament i coses així. Hola, soc l'Arnau i la meva pregunta és: com compagines la teva vida acadèmica amb l'esportiva? No és fàcil, la veritat, però estic estudiant a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya, a distància, i això em permet no d'anar a classes, tot online, i em permet compaginar-ho amb els viatges, els entrenaments i les hores de bàsquet. Qui et va donar suport quan tenies clar que et volies dedicar més professionalment al bàsquet? La meva família, els meus pares. Des de petit ja sempre em portaven als llocs. Jo jugava a una ciutat diferent on vivia i sempre em portaven i sempre han estat disposats també a sacrificar una mica del seu temps i de la seva vida per mi i pel bàsquet. I ara també em segueixen apoyant i són el suport més gran que tinc. Bones, soc Àlex Codina i m'agradaria preguntar-te pel teu jugador preferit de la NBA o amb el que t'hi sents més identificat. Identificat ja m'agradaria a mi, però sí, el meu preferit és Stephen Curry. Com a tirador que soc, és una meravella veure'l i m'encanta. Hola, soc Aleix Rebollo i m'agradaria preguntar-te a quins equips has jugat al llarg de la teva vida i de quin guardes un millor record. Doncs jo soc de Castelló i vaig començar a jugar al Castelló. Després, des d'infantils fins allà que tenia 20 anys, he estat 8 anys jugant allà al València Bàsquet. I després he passat 2 anys a Tarragona i ara aquí a Pardines. I guardo especial bon record dels 8 anys al València Bàsquet, on vaig poder estar en dinàmica d'un equip ACB, entrenant amb l'ACB i va ser molt bonic. Bones, soc el Josep Rossell i et volia preguntar si t'has arribat mai a plantejar de deixar el bàsquet i si és que sí, si es pot saber els motius. A l'esport sí hi ha moments durs, hi ha moments molt xulos, però també hi ha moments durs i mentiria si dic que no m'ho he plantejat. Els motius, estar fora de casa, lluny dels teus amics, de la teva família, de la gent que està amb tu, i moments durs de que no surten bé les coses a la pista o diversos factors que sí et fan plantejar-t'ho, però al final la il·lusió pel bàsquet i el que t'agrada ho supera i mira, aquí estem. Hola, soc el Joan Muñoz i la meva pregunta és: si poguessis triar un equip, en quin equip jugaries d'Europa o de la NBA? M'agradaria jugar, diria el primer equip del València Bàsquet, per allò que he estat allà jugant molts anys, o el Barça, ja que soc blaugrana també. Hola, jo em dic Albert Ricard i la meva pregunta és: què et va inspirar per començar a jugar a bàsquet? Doncs el meu pare jugava a bàsquet i des de ben petit sempre hi havia per casa una pilota, una cistella i des de petit la tenia a les mans i va ser com natural apuntar-me a jugar a bàsquet i la cosa va anar avançant. Hola, em dic Nur Bové i et volia preguntar que a més de ser jugador també ets entrenador al mateix club. Quines similituds veus entre ambos mons i diferències i en un futur com et veus, més com a jugador o entrenador? Doncs
Bueno, o sigui, lo de ser entrenador m'agrada molt m'agraden els nens, però també sobretot perquè em fa com recordar els motius aquests de per què jugo a bàsquet, recordar els inicis i veure aquesta puresa o felicitat dels nens que es tornen bojos només per córrer darrere la pilota, i això em fa sentir com bé i recordar això, perquè va començar tot. I en un futur, tot i que m'agrada ser entrenador i tal, no és algo que tingui pensat com en la meva vida. Prefereixo ser jugador, clarament.